Vinga, agafem aire i parlem de La filla de la tempesta, una novel·la magnífica que acaba de publicar en Santi Baró. Vostès segur que recorden les riuades de l'any 1962. El meu pare sempre me'n parlava, amb molta angoixa, amb molta tristesa. Molts companys de la facultat del meu pare van perdre la vida en aquelles riuades, no? Molta gent jove va perdre la vida per ajudar d'altres persones a que poguessin sortir-se'n. Va ser una desgràcia molt grossa. A Terrassa es va veure d'una manera molt especial. Nosaltres, en aquest cas el nostre realitzador en Jordi Costa, ha buscat una recreació d'una crònica del moment. Escolten, sisplau. Informamos desde Rubí. La bonita población vallesana ha sido una de las más afectadas por la riada de la pasada noche. No hay luz ni agua. Más de 80 casas han sido arrastradas por las aguas y el número de personas desaparecidas asciende a 97. Del matadero municipal, que estaba situado junto al torrente, no se conservan ni los cimientos. A medida que transcurrían las horas, los informes eran cada vez más concretos. Muchas pérdidas humanas y grandes daños materiales. El movimiento de solidaridad con los hombres del Vallés fue instantáneo. 24 horas después de la catástrofe llegó a Barcelona el vicepresidente del gobierno, capitán general don Agustín Muñoz Grandes. Sus primeras palabras fueron de apoyo y esperanza. Todo se remediará. Barcelona volverá a disfrutar días felices. Lo único que no podemos hacer es devolver la vida a los nuestros. Pero menos eso, todo resurgirá con el esplendor que se merece este noble, hermoso i valent pueblo. La veritat és que, bé, va ser una desgràcia enorme, no? En Santi Baró viu ara no a Terrassa, sinó que ben petitet, em sembla que va ser als 3 anys se'n va anar a Olesa de Montserrat. Exacte, sí. Pot ser? Però vas néixer a Terrassa l'any 1965. Santi, bona tarda. Hola, bona tarda. T'hauràs d'aprovar el micròfon, que si no t'escoltarem. M'apropo el micròfon. Perfecte, Santi. Hem volgut, el nostre realitzador en Santi, en Jordi Costa, ha buscat aquesta recreació perquè escoltar a les persones que van poder sortir corrents de casa amb allò que portaven posat és molt angoixant, A mi m'ha posat la pell de gallina ara escoltar aquest testimoni. Molt angoixant, Santi. Ja l'havia escoltat, lògicament, i més amb tota aquesta tasca de documentació que he fet per poder escriure la novel·la, però ara tornar-ho a escoltar, i més així que no m'ho esperava, pell de gallina. Doncs t'agraeixo l'emoció, Santi. Escolta'm, tu eres molt petit, perquè, clar... Sí, encara no havia nascut. Exacte, és veritat, tu vas 65, és veritat. No era ni projecte. El 62 no eres ni projecte, però els teus pares ho van viure, clar. Sí, els meus pares ho van viure, i de fet és la gran sàvia que em vesteix doncs, aquesta obra. Jo els aiguats de Terrassa és una cosa que des de petit he menjat amb moltes i moltes sobretaules, perquè, lògicament, ho van viure en primera persona, perquè els meus pares vivien al carrer Gutenberg, cantonada a la Rambla, que és un dels punts més afectats. La meva mare, des del balcó, va veure baixar gent demanant auxili, que l'aigua se l'arrossegava, cotxes, ho van viure en primera persona, i tal com m'ho expliquen, amb la sanció aquella de no poder-hi fer res. I més tard, els dies posteriors, el meu pare va formar part d'una de les brigades, que és molt cru dir-ho, però va ser tal qual, que s'encarregaven de netejar els cadàvers que anaven recuperant perquè els familiars els poguessin reconèixer. De veritat és que és duríssim, és duríssim d'explicar i duríssim de pensar, perquè això va passar aquí al costat no fa tant de temps, és a dir, tu ets del 65, jo soc del 67, així doncs que fa o no fa 50 anys amunt, 50 anys avall. Santi, et preguntava tu, aquesta novel·la m'ha agradat molt, perquè a més la protagonista és una noia cordobesa, molt joveneta, 16 anys, que arriba a Terrassa amb tota la família, com tants immigrants andalusos, a una maleta carregada d'esperança, i arriben en el moment pitjor, arriben al moment de tota la desgràcia, no, Santi? Sí, jo m'he volgut posar molt al moment que em decideixo a escriure una novel·la ambientada en els aiguats, que lògicament jo el que volia retratar d'aquesta novel·la eren els aiguats, perquè no hi ha literatura sobre els aiguats. I per què no hi ha literatura sobre els aiguats? Jo tampoc. No ho entenc, perquè de fet és la catàstrofe més natural, més gran que hi ha hagut mai al territori espanyol. Hi ha hagut mai res que s'hagi portat entre morts i desapareguts. La xifra va arribar a gairebé 1.000 persones. Estava escoltant ara aquest document de les primeres hores que parlaven ja de 97 desapareguts. Imagina't com va arribar a dalt, que va arribar a 900 i escaig, gairebé a 1.000 persones mortes i desaparegudes. A més, amb tot amb el que
tot el que va envoltar doncs, aquesta desgràcia, el fet doncs, que a més colpegés a unes persones doncs, que estaven fugint de la misèria de les seves terres, que estaven doncs, aixecant la seva pròpia casa tutxana per tutxana, amb uns terrenys que quina barbaritat, que si els Ciacut doncs, van declarar zona urbanitzable pràcticament la llera d'una riera. És una cosa realment esgarrifosa. És que la riuada no va ser una desgràcia meteorològica, va ser especulació immobiliària. Va ser especulació immobiliària, juntament amb una precipitació que no ha existit mai, no? Per suposat, però si no haguessin hagut les cases al punt de la riada, doncs home, hi haguessin hagut desgràcies materials, però no hi haguessin hagut la mortandat que va haver. Avui mateix, per exemple, seria completament impensable que a ningú se li acudís doncs, declarar sol edificable la llera de la riera de les Arenes. Avui en dia és completament impossible. Eren altres temps, era un altre ajuntament i es va doncs, donar carta man. Carta blanca, desgraciadament. Aquesta noia que arriba, no només arriba en el moment de la desgràcia, sinó que penso que també tu fas un retrat molt interessant de la manera com nosaltres, els que estàvem o els que eren a Catalunya, tractaven aquestes persones que venien amb una maleta carregada d'esperança. No? Jornalers que fugen de la seva terra perquè la terra és baldia, com diuen els castellans, no? I que és una terra àrida que no poden utilitzar. I de quatre. Efectivament, sobreexplotada la terra i sobreexplotats ells, i arriben aquí, com tu expliques molt bé la novel·la, el panorama que es troben tampoc és tan fantàstic, Santi. Exacte. No, és allò doncs, que el mite deia doncs, que els catalans lligàvem els gossos amb llangonisses i amb aquesta frase doncs, arriben aquí i lògicament doncs, el panorama no és el que ells s'imaginaven. Sí doncs, que hi ha una millora enorme, abismal. Jo, per exemple, em fa molta gràcia que jo per donar-li vida a la família de la Mariana, la Mariana és com una maleta que dins s'ha anat posant doncs, notes i anècdotes d'una 50 de famílies emigrants d'Andalusia reals que jo he entrevistat doncs, per poder-ho documentar i ambientar-ho tot, i la Mariana, diguéssim, que és com un prototip de tots ells. I una cosa, sí, lògicament no era tot tan meravellós com ells es pensaven, però una cosa que és completament, que m'ho han comentat, és que tots, per això m'agrada ara dir-ho amb micròfon, perquè és que tots, no hi ha ningú que no m'hagi esmentat la mateixa anècdota i per tant crec que és important dir-la, que quan els hi van pagar la primera setmanada, tots em coincideixen a dir-me que es pensaven que era la mesada. I tot i així ja la trobaven exageradament generosa. Es pensaven que era la mesada. Tots. Ni un sol testimoni no em va comentar el mateix. Però esclar, també hi ha moments doncs, com també evidentment depèn de quins nuclis, quins llocs anaven doncs, acabant a viure doncs, aquestes famílies. Jo els que retrato doncs, de Terrassa hi havia un boom industrial i en aquell moment no hi havia habitatge per tothom. I havien d'anar o amb unes barraques, amb unes pensions o allà on podien. I esclar, aquesta gent, doncs, tret de l'època que estaven vivint en Cortijos, tenien la seva casa en el seu poble, en aquest cas un poble de Còrdova que es diu Cañete. I a vegades alguns van tenir la sort de poder-la mantenir. Aquesta casa, no? Que després a l'estiu se n'anaven a passar tot l'estiu o la Setmana Santa en aquesta casa, no? Hi ha una necessitat per part de la Mariana de descobrir-ho tot, de fer amics. En aquests amics vostès també poden entendre que troba persones que li agraden més i persones que li agraden menys, i no diré res més per no desvetllar res de la novel·la, però sí és veritat que la Mariana és una dona molt carnal i m'agrada molt que hagi estat dibuixada per en Santi així, com una dona carnal que li agrada disfrutar de la vida. Santi. Gràcies. Sí, és el perfil de persona que jo volia transmetre, el que t'he comentat abans, doncs, que fos el prototip doncs, de tota aquesta gent que anaven a millorar, i ho tenien molt clar que havien d'anar a millorar, i per això doncs, són persones carnal, que la Mariana representa, doncs, que venien aquí doncs, disposats a deixar la misèria enrere i viure un món millor. Sí, però fixa't, elles i la seva família no viuen amb ranconia. Vull dir que són persones que són capaces d'arribar aquí, de viure moments molt difícils i no només la riuada, persones que se'n volen aprofitar d'ells, que en van haver molts, persones que no els tracten com es mereixen, que sí que d'acord que n'hi ha alguns que els hi paguen la setmanada d'una manera justa, però d'altres que no, el pluriempleo, la sensació de ser
hi ha com una sensació que descrius molt bé, que és la sensació que ells tenien a vegades de ser com inferiors. Sí. Sí, s'hi veien, No? s'hi veien, i sí, ho he volgut transmetre, doncs perquè, esclar, perquè es troben aquí en un món doncs, amb classes molt diferents i amb uns ambients completament, que eren sagnants, vivint a la mateixa ciutat doncs, com vivien. A Terrassa doncs, hi havia la part on estaven els immigrants, que són els va més castigar, lògicament, la riuada, que allà era, doncs, com diguéssim, com l'Estarcolero, tal com es descric a la novel·la, i perquè és tal qual, això no és ficció de l'obra, sinó és així. Doncs estaven urbanitzant un barri de xaboles on vivien doncs, tota aquesta gent doncs, que fugia de la misèria de la seva terra, i allà havien de conviure amb les rates, sense llum, sense aigua corrent, com podien, sense nevera, lògicament sense electricitat, i no va ser fins molts anys després doncs, que no van poder tindre accés doncs, a tots aquests Sí. diríem luxes. No, clar, és a dir, que per una banda ells se sentien molt ben pagats, però per una altra també es mirava cap a una altra banda aquí, eh? Sí. Jo penso que algun dia també algú haurà de fer un exercici elevat de mea culpa de com vam tractar, com deia Paco Candel, no els altres catalans, com vam tractar totes les persones que venien aquí a buscar una altra oportunitat, i que a més també van ser responsables, òbviament, del creixement de Catalunya des d'un punt de vista econòmic, eh? Sí. Així doncs que, home, és una novel·la que pas ho penso al dit a la nafra. Suposo que haurà hagut molta sorpresa, perquè moltes de les anècdotes que explica són anècdotes gruixudes, Santi. Sí. Sorpresa per part de dir, home, això va passar de veritat, va passar d'aquesta manera com va passar? Bé, tot el que és al voltant de tot és que la novel·la la podríem dividir molt en tres parts, no? Diguéssim, la vida de la protagonista a la seva terra a Còrdova, la decisió del pare de venir cap aquí, el tràmit doncs, d'instal·lar-se a Terrassa, de buscar feina, d'anar una miqueta, tal com has dit, doncs, d'aquí cap allà, de buscar-se un lloc per viure, i finalment doncs, el desenllaç de la tempesta, el desenllaç de la riuada. Hi ha una barreja d'anècdotes reals amb anècdotes doncs, que són literatura, que són ficció de la literatura. Lògicament, doncs, tot el que és la part primera, la part doncs, de la vida en el Cortijo, de la duresa de la vida a la que els sometien doncs, els quatre terratinents que tenen doncs, els latifundis que se n'aprofitaven. D'una manera cruel, no? Mira, tot això és real. Després, tot això és real. Ara a les 6, després del butlletí informatiu, conversarem amb un prestigiós psiquiatre sobre una notícia que hem llegit, que és que a Mèxic un nen ha matat el seu germà a gavinatades. I volem parlar de la psicopatia infantil. I jo he parlat amb ell aquest matí per telèfon una mica per explicar-li el que faríem, i em deia, no, clar, escolti'm, és que hi ha persones que són psicòpates i que porten traje o corbat, em deia ell, no? Ja. I he recordat algunes de les psicopatades, que fa algun d'aquests terratenents o aquests senyors de la gran indústria tèxtil, per dir-ho ras i curt, que en algunes ocasions se n'aprofitava una mica d'ells que venien amb un lliri a la mà a buscar la terra promesa una mica, i tu això ho retrates molt bé aquí, Santi. Sí, era doncs, aconseguir mà d'obra barata i agraïda. Ara, que això és i agraïda, és el més curiós. Agraïda, això, sí. De dir, ostres, si és que aquesta setmanada allà no seria ni una mesada contents, i per aquí doncs era... Sí, però fixa't que era poc més que per poder anar a omplir la nevera, perquè no en tenien, per anar a omplir el rebost. El rebost, però aquesta setmanada també a vegades es donava en unes condicions infrahumanes, eh? Sí. Vull dir que és una novel·la força punyent. Santi, ens queden només 2 minuts i mig, a veure si ho dic bé. Aprofitem-los. Per documentar-te no haurà estat fàcil tampoc trobar les famílies, poder parlar amb ells. Com t'ho vas fer per documentar-te? Se m'han obert tothom molt fàcilment. A part, també tinc la sort que soc de Terrassa, tinc molts amics a Terrassa, sobretot amics dels meus pares, i a través d'ells m'ha estat molt senzill documentar-me i parlar inclús amb persones que estaven in situ en el dia de la... Sí, però allà mateix, al mateix barri, el barri de Gara, allà on explico
i documento ambient-ho a l'edifici enigmàtic on viu un dels protagonistes, doncs és un edifici real, i allà doncs, jo he estat entrevistat amb una senyora que malauradament ja no té el seu marit, que moltes de les anècdotes doncs, que explica d'aquella nit la Mariana són totes reals, els crits, la gent desesperada amunt i avall, els que se salvaven, l'estar dintre casa i no saber què passava, perquè era una altra època. No, clar, evidentment. No hi havia res, no hi havia res més que ràdio, i també estaven doncs, les comunicacions tallades i no tenien absolutament res. No sabien què estava passant, estava plovent molt i sentien crits i sorolls, molts sorolls com bombes, deien. No sabien què estava passant. Una angoixa molt ben retratada per en Santi Baró en aquesta novel·la que els hi recomanem, edició 62, La filla de la tempesta. Santi, gràcies. Gràcies a tu, Sílvia. Que tinguis molta sort. Moltes gràcies. Felicitats per la novel·la. Gràcies.